Hola, veus, la restauració podrà finalment obrir fins a 2:15 de la nit i sense límit d'aforament a les terrasses a partir de dilluns 23 de novembre, quan comença la primera etapa del pla de desescalada, el qual es revisarà cada 15 dies i s'anirà avançant o prorrogant en funció de la situació epidemiològica. El toc de queda nocturn entre les 10 de la nit i les 6 del matí es manté fins a la quarta fase, fet que afecta directament a les celebracions de la nit de Cap d'Any, en què estarà vigent el toc de queda. Repassem tot seguit el que es podrà fer a cada tram. Al primer tram es manté el confinament perimetral a tot Catalunya i entre municipis els caps de setmana, des de les 6 del matí de divendres a les 6 del matí de dilluns. Les reunions i trobades socials poden ser d'un màxim de 6 persones dins del mateix nucli de convivència. Pel que fa al petit comerç i els mercats ambulants, poden obrir amb un 30% de l'aforament i es mantindran tancats els centres comercials. En l'àmbit esportiu, s'obren les instal·lacions i els equipaments a l'aire lliure amb un aforament màxim del 50%, mentre que les instal·lacions interiors poden obrir al 30% i amb cita prèvia sense que es pugui fer ús dels vestidors, excepte en el cas de les piscines. Les activitats culturals obren al 50% amb un màxim de 500 persones. Pel que fa a les activitats recreatives, els parcs infantils estaran oberts fins a les 8 del vespre i continuaran tancats els espais infantils i lúdics interiors, i també bingos, casinos i sales de joc. Com us deia, pel que fa a la restauració, bars i restaurants poden obrir de 6 del matí fins a 2:15 de la nit, respectant una distància mínima de 2 metres entre comensals de taules diferents, amb un màxim de 4 comensals per taula, excepte quan es tracti de grups bombolla. Els interiors dels bars i restaurants han de complir un 30% de l'aforament, mentre que les terrasses no hi ha límit d'aforament. A més, es manté el lliurament a domicili fins a les 11 de la nit i la recollida fins a les 10. Pel que fa a l'educació, a les universitats es faran les classes teòriques virtualment, excepte les pràctiques que hagin de ser presencials. Al batxillerat i cicles formatius es redueix l'activitat presencial i les escoles i instituts estaran oberts amb presencialitat plena. També es permeten les activitats extraescolars organitzades per centres educatius amb un màxim de 6 alumnes. Finalment, els actes religiosos i cerimònies civils es celebraran amb un aforament del 30%. Al segon tram es manté el confinament perimetral a tot Catalunya i el cap de setmana. La novetat és que el confinament passa de ser municipal a comarcal, és a dir, es permet la mobilitat dins de la comarca. Això vol dir que durant el pont de desembre qui ho vulgui podrà moure's per la seva comarca. Una altra novetat és que reobren els centres comercials amb un 30% de l'aforament i el comerç podrà assolir el 50% de capacitat. En l'àmbit de la cultura, cinemes, teatres i sales de concerts podran arribar fins al 70% de públic i la resta d'equipaments al 50%, amb un màxim de 500 persones. Pel que fa a les activitats extraescolars, es mantenen les mateixes restriccions que en la primera fase. En els actes religiosos, l'aforament puja fins al 50%. Pel que fa a la tercera fase, la principal novetat és que s'aixeca el confinament perimetral de Catalunya i la resta de restriccions de mobilitat. Per tant, els ciutadans ens podrem moure lliurement pel territori català i sortir-ne. El que sí que es mantindrà és el confinament nocturn de 10 de la nit a 6 del matí. Pel que fa a bars i restaurants, s'amplia al 50% l'aforament interior permès i les reunions socials s'amplien a 10 persones i podrà haver com a mínim 2 bombolles de convivència habituals. En les activitats extraescolars i de lleure educatiu també s'amplien els grups a 10 persones. Pel que fa als equipaments culturals, es podran omplir un 70% de l'aforament, amb un màxim de 500 persones. Finalment, en el quart tram, les novetats seran en l'àmbit educatiu. Es recuperarà progressivament la presencialitat a batxillerat i extraescolars i es recuperaran les competicions esportives. L'educació es manté virtual a les universitats en cas de classes teòriques, però es recuperarà la presencialitat al 100% a batxillerat i cicles formatius. La cultura es manté en el 70% de l'aforament, però s'apuja al màxim de públic fins a les 1.000 persones. En canvi, en els actes religiosos i cerimònies civils, l'aforament es manté al 50%. Els centres comercials podran omplir el 50% de l'aforament, excepte les zones comunes. Això és tot, moltes gràcies per la vostra atenció. Més notícies a les xarxes socials de La Veu de Lleida. Fins aviat.